Hola, bon dia. Soc Oriol Saura, educador del patrimoni, i avui us presentarem aquests breus xips didàctics. Per començar, farem el de l'arqueologia experimental. La Ciutadella Ibèrica és un jaciment arqueològic atípic, i el fa el típic el fet que és un jaciment reconstruït. Però la Ciutadella Ibèrica no va començar sent un jaciment arqueològic experimental, sinó que va començar sent un jaciment arqueològic com qualsevol altre. En aquest petit panell que tenim aquí és una manera de mostrar com comença l'arqueologia. D'una manera fàcil i senzilla intentarem explicar que aquestes petites capes que anem veient en direm estrats, i aquests estrats ens donaran la informació per més endavant aconseguir tota aquella informació que desitgem. També ens serviran de forma molt clara per datar aquells materials que trobarem. Si ens basem en aquesta petita estructura que veiem aquí, avui nosaltres, 2021, caminaríem per sobre d'aquestes estructures. Si ens fessin just un forat sota els peus, hi trobaríem tot un seguit de materials que serien comuns a la nostra vida. Aquí hem ficat com un exemple una petita llauna, un lego o una clau. Què passaria? Que quan anéssim tirant més avall, tot allò que aniríem aprofundint cada vegada més avall, aquests estrats que aniríem baixant a poc, ens servirien per donar més informació. En el cas d'aquí tenim una bala de la Guerra Civil Espanyola. El 1939, en aquesta zona d'aquí van haver-hi batalles i fets bèl·lics en el context de la Guerra Civil, i a dintre del jaciment arqueològic hi vam trobar bales. Tot això per nosaltres serveix veure que aquesta és l'estructura que anem fent. Què ens va passar? Que vam anar tirant avall, i en base a aquests materials hem pogut datar què vam trobar dintre la Ciutadella Ibèrica. Teníem que obviar tot un munt d'espais fins a arribar al segle II abans de Crist. Aquests materials ens van fer veure que aquest era un poblat ibèric, més concretament d'uns ibers cossetans. Doncs ja estem aquí, ja hem arribat a veure aquesta fortalesa cossetana. La Ciutadella Ibèrica és aquest poblat que vegem aquí darrere, i ara, a poc hi anirem veient les diferències entre un jaciment arqueològic clàssic i un jaciment arqueològic com aquest reconstruït. Ara ens adreçarem a veure un dels punts més importants de la Ciutadella, la nostra línia vermella. Quan els nostres visitants ens venen a visitar ens pregunten què és aquesta línia vermella. Per nosaltres és la part més fàcil d'explicar i més senzilla, degut a que de la línia vermella totes aquestes pedres que hi veiem a sota són les que porten 2.500 anys aquí, són aquelles que els arqueòlegs van trobar. Què hem fet a través de l'arqueologia experimental? L'arqueologia experimental ens ha donat les pautes per poder dibuixar aquesta línia vermella, però sobretot per fer-hi la part de sobre. Això és el que ens explicarà com, per exemple, hem aconseguit aquests volums, i farà que aquest jaciment arqueològic sigui un espai molt més didàctic i molt més pràctic i fàcil d'entendre. Ens trobem, dintre aquesta fortalesa cossetana, que ens ha permès que gràcies a l'arqueologia experimental no trobem només 1-2 metres de muralles, sinó que veiem un carrer que seria el nostre carrer ibèric. Quan parlem d'arqueologia experimental no només parlem de volums i alçades, sinó que també experimentem amb els materials. I la Ciutadella Ibèrica està feta exclusivament amb els materials que utilitzaven els ibers. Per tant, amb pocs materials, que són els que ells tenien en el seu entorn i que gràcies a l'arqueologia experimental nosaltres hem descobert, hem reconstruït aquest jaciment arqueològic. Què vol dir? Que aquí no trobarem ciment, no trobarem depèn de quin tipus de metalls. Per què? Perquè no existien. I què farem servir? Farem servir exclusivament els materials i les eines que utilitzaven els ibers fa aproximadament 2.500 anys. Aquests serien els materials que utilitzarien, els que trobarien en el seu entorn. Evidentment, com tots els poblats de l'antiguitat, es ficaven a prop de l'aigua, per tant, aquestes canyes no estarien gaire lluny d'aquí, i trobarien materials com terra, calç, tronc, palla, coses de la seva vida quotidiana. Des d'aquí dalt, des de dalt d'una terrassa d'una casa ibèrica, que s'ha reconstruït seguint totes aquestes tècniques que hem anat explicant, ens ha permès fer d'aquest jaciment arqueològic un espai únic a nivell didàctic i a nivell d'aprenentatge. Per què? Perquè qualsevol persona, des del més petit fins al més gran, és molt més fàcil entendre que els ibers vivien en cases, que aquestes cases estaven dintre d'una fortalesa com és la Ciutadella Ibèrica de Calafell, i amb aquests materials i des d'aquesta perspectiva és molt més fàcil entendre com era la vida dels ibers fa 2.500 anys. Moltes gràcies per la vostra atenció.